mai vos heu parat a pensar com es fa l'horchata o quins ingredients du? Avui ens trobem a una fàbrica d'Alboraya per conèixer com és el procés d'elaboració d'esta beguda refrescant, l'horchata de xupa de València! Estic en Toni, gerent de l'horxateria Daniel, tota una institució a València. Escolta, quines són les fases de l'elaboració de l'horchata de la xupa? Pues son 4. Ya que posar les xupes a la remulla, después se llaven, se fa que les xupes, les ruïns, se van llevant poquet a poquet, después se tritura, después se lleva la pulpa de la horchata y lo que queda ja és horchata, li posem el sucre i ja està. Ja veure, no? Ja veure-la ben fresqueta. Està molt bona! I en què consisteix el primer pas? El de rentar, no? Pues así posem les xupes en esta màquina per llevar-li tota la terra, lo que porta les xupes, i quan una vegada estem llevat tota la terra li posem un poc de cloro per llevar ja tots els bitxos. I una vegada que està tots els bitxos llevat i tot, pues la xufa se fa més grosseta, que això vol dir que agarra taula. I d'ahí ja se posarem a portar-la a fer la horchata. Ara ja tenim les xupes rentades i desinfectades. Quin és el següent pas? Pues ara anem a posar-les per triturar-les. I les aboquem en esta màquina, que en esta màquina farà que les puche al molí. I d'ahí ja comencem a xapar la xupa. Ja tenim la xupa totalment triturada. I ara què passa? Tota la xupa que han triturat la tenim en esta màquina. I en esta màquina ja li posem el resto d'aigua que li falta. I una vegada que ja tenim tota la mescla feta, pues passem a esta altra màquina, que és la que separa la pulpa del líquid, que és la horchata. I passa per el tub este, no? Sí, la posem en esta bomba i ahí sí la posem en esta. I d'ací ja, per així baix, i ahí és el líquid, ja que és la horchata. Bé, ja hem tret el líquid de la pulpa. I ara què tenim que fer? Pues ara tenim esta màquina que tenim així al costat, que fa que li lleve la arenilla i sea molt fina que se queda després de llevar el líquid de la pulpa. Sí. I una vegada l'han llevat ja la arenilla, lo passem en esta màquina. I en esta màquina és on li posem el sucre, per donar-li dolçor i que a la gent li encanta l'horchata. Ui, mare, quin mareig! Ja tenim l'horchata llesta, però quins ingredients hem utilitzat? Pues han utilitzat que són la xufa, aigua, sucre, un poc de canella i un poc de corfa de llima. I ja tenim la millor horchata del món. La canella i la llima per a donar sabor, no? Sí, per donar-li un punter de sabor a l'horchata. I ara on passem? Ara passem, que ja la tenim feta així, ja passem a uns tanques que la tindrem de 0 a 2 graus, perquè sigui molt fresqueta, perquè la gent se'l prenga quan tinga si té molta calor, la tinguem fresqueta. I tu què li diries als xiquets que mai han provat una horchata? Pues jo li diria que se passaren per l'horxateria Daniel i provar la horchata. I veuries com als xiquets els encantaria l'horchata. Perquè és molt bona i molt refrescant. I a part molt natural. Natural 100%. I podem tastar-la nosaltres ara? Ara sí, de pugem dalt i te vas a convidar a una horchata. I uns fardons. Xics i xiques, a partir d'ara, quan vos prengueu un got de deliciosa horchata, ja no vos haureu de preguntar com es fa. Adeu, amics!